Lucharemos hasta el final. Excelente la peli. No time for doubt. With the pain and anger, can't see a way out. It ain't much time asking. Ho pararem tot. Lluitarem per aconseguir el nostre objectiu. Move out of my way. I want it all. I want it all. I want it all. And I want Seré els colors de la teva samarreta. Junts ho aconseguirem. Listen, all you people, come gather round. Volem la vostra ajuda. Ajuda'ns amb la teva presència. Estem treballant per aconseguir la victòria. Ya está, Silvia. No va a haver la Ajuda'ns amb la teva presència. ¿Serás un besito ya? Callaros. Buenísima.